Què? Li fas foto al cartell de Sant Blai? Es rellegeix Coll de Montgrí. Bueno, volia dir de Monagret, perdó. Sóc jo que ho he dit malament. I aquesta és la font de Sant Blai. Ui! No du res per beure aigua? I aquí l'ermita. Està ben tancada, Té un rellotge de sol xulo. Llàstima que no li doni el sol. Anem per l'altre cantó. Hòstia, quina vista, Déu meu. Hola. No m'ho esperava. Tivissa, a la dreta. Mor allà. Què tal? Era una grimpadeta. Sí. A més, la copa arriba si dius,